Bona tarda. En la continuació dels cicles aquests que s'han celebrat durant l'any Domènec d'intercanvi i de relació entre la Fundació de l'Hospital i la Fundació Domènec i Montaner, avui ens toca parlar d'un tema molt concret, que són els mosaics del pavelló d'administració. I jo només faré una breu presentació perquè la Marta i la Mireia parlin del que elles entenen molt bé. A mitjans del segle XIX i finals del XIX hi va haver una lògica reacció de l'artesania enfront de la indústria. Això és un fenomen que s'ha estudiat però que no en som del tot conscients com aquest floriment, aquest començament de les arts industrials van provocar una lògica reacció en els artesans per fer valdre els seus coneixements. Aquesta florida dels productes artesanals es va donar d'una manera que, a més, es produïa entrellaçadament amb una gran col·laboració entre ells. De manera que aquest moviment, que va tenir caràcter europeu, no era només d'un sector, d'un ram, sinó que tots els rams de l'artesania col·laboraven entre ells. L'arquitectura, també a tota Europa, amb motiu d'aquest fenomen i d'altres, es va revolucionar perquè necessitava expressar-se de nou i feia servir el que tenia més a mà, que precisament eren les arts aplicades i decoratives. L'arquitectura, com vostès saben, havia tingut una evolució molt erràtica, diguem-ne, no? Des del Renaixement en endavant i segons els països. Però va donar aquesta casualitat que, el que els historiadors expliquen com una reacció a l'academicisme del neoclàssic, hi va haver-hi aquesta búsqueda, aquesta recerca de quina expressió seria la millor. Com saben, Domènec i Montaner va escriure aquell article En busca d'una arquitectura nacional que parlava d'això. Però això, que moltes vegades no ho entenem modernament, es va produir d'una forma natural, una forma molt entrellaçada. No va ser una revolució brusca, sinó que es va anar produint a poc. I quan actualment hi ha aquesta mania de classificar les coses i de classificar els estils, no passa res, se'n pot dir estil modernista, se'n pot dir el que sigui, però en realitat les coses no eren tan clares. Domènec i Montaner va començar molt aviat introduint el nou llenguatge de l'artesania en els seus projectes, en els seus edificis, en els aspectes més simbòlics. El cas més clar és el Castell dels Tres Dragons, el cafè-restaurant de l'exposició del 88, quan, a més de crear una estructura amb una funció pròpia i una construcció pròpia, amb un parell d'amics, l'Alexandre Riquer i el... ja me'n recordaré. Mireia, tu me'n faràs... I el que se'n va... No, i el que va anar a Anglaterra. No. El que la Diputació va enviar a Anglaterra a estudiar precisament les arts en craft. És igual. Perdona? No, tampoc va ser en Vila-seca. Ja l'endevinarem. I el Sant Pere i Miquel? El Sant Pere i Miquel va ser el... Sí, no, però, és igual. La qüestió és que en el Castell dels Tres Dragons el fris de dalt de tot del castell no deixa de ser un intent de nou llenguatge i precisament el llenguatge es fa utilitzant l'artesania, els escuts, la ceràmica, tot aquest aspecte tecnològic de l'artesania. Però, de tota manera, també ens n'hem de donar compte que això no era una posició
aferrissada, no era un dogma, sinó que era una manera nova que havien trobat alguns arquitectes, que després es diran modernistes, però que tenien el mateix apreci i respecte per la resta de llenguatges de la història. I Domènec i Montaner, professor de l'Escola d'Arquitectura, quan un alumne li presentava un projecte neogòtic o neoclàssic, li deia, no, sí, a mi m'és igual, no cal que feu modernisme, mentre ho feu bé. Jo us corregiré el neogòtic, però si trobo que està mal fet, us suspendré igual, com si féssiu un edifici modernista i el féssiu malament. Per tant, aquesta permeabilitat era molt gran. I aquí a l'hospital ja hi ha la declaració més gran d'aquesta permeabilitat de l'artesania i l'arquitectura. La quantitat de lletres, la P i la G de Pau Gil, que hi ha per tot arreu, és que te les trobes des de lluny venint de Barcelona fins quan estàs a qualsevol passadís o cel ras d'aquí de l'hospital. I per tant, Domènec va tenir una manera bastant curiosa de decorar, d'ornamentar la façana. És a dir, no tenia cap obligació de fer-ho, no tenia cap necessitat de fer-ho, però li agradava estar en l'època i l'època li oferia aquesta manera de fer. Però això tenia una segona derivada, que era que no es feia l'ornamentació com a tal i prou. L'ornamentació sempre portava darrere un llenguatge propi, simbòlic, i aquí entrem en el tema aquest d'avui. Domènec, jo no sé exactament, potser la Marta, que en sap molt, ho sabrà i us ho explicarà. Jo no sé per què se li va ocórrer la idea d'explicar la història de l'hospital des de la seva creació al segle XIII fins a la primera pedra de l'hospital que estem ara aquí i explicar una mena de vinyeta o de TV o de com se'n pugui dir. Ara com se'n diu d'això? Sí, bueno, un còmic, ara se'n diu un còmic d'això. I doncs va fer un còmic. I aquest còmic explicava la història de la creació de l'hospital en aquest sentit que els arquitectes de l'època tenien tan integrat, tenien una visió tan global i tan intensa de la història de la pròpia arquitectura i de la història política que a Domènec no li va costar res fer un guió escrit de la seva mà, que està conservat, i li va enviar al pintor Labarta perquè li pintés uns cartrons que servirien després per executar els mosaics. O sigui que l'arquitecte no es desentenia de l'ornamentació que feia, sinó que amb allò volia donar un cert missatge que amb tantes obres va fer Domènec i Montaner. M'estic allargant molt, per tant els dono la paraula a les ponents d'avui. Sí. Bé, sí. Suposo que Albert és endavant, no? Perfecte. Avui parlem del cicle de la Fundació de l'Hospital de Santa Creu Sant Pau, del que en parlarà la Marta, que de fet és un cicle historiat que tots coneixeu i que sempre, quan hem parlat entre nosaltres, sempre hem dit que estava pensat per un entorn que no és el d'ara, que la gent anava a peu i abans d'entrar a l'hospital veia els plafons, que ara tothom passa amb cotxe o amb moto i no es para a veure el que diuen. S'ha d'entendre que aquests plafons estaven molt ben escrits. Què fan aquests plafons? Expliquen la història. I esclar, hem d'entendre... Què és aquest, potser? Albert. Ho faig bé, no passa. Són molt manasses, però de veritat, que estic passant, Albert? Sí. I no passa? Que t'esperis un moment. Que m'esperi un moment. Bé, el que us volia explicar és que, de fet, la història de l'art, el seu objectiu ha sigut explicar.
Exacte, perquè quan la gent no sabia llegir, el que feia era anar a l'església i allà li explicaven el catecisme. És a dir, la història sempre ha tingut aquest sentit d'explicar ja des dels seus orígens. És a dir, què són? I ara parlarem de programes iconogràfics. Què són? Què fan? Expliquen. Què expliquen? Quines històries expliquen? Doncs en principi explicaven històries religioses essencialment. I a poc van passar a explicar històries nacionals, sobretot a partir del segle XIX, quan es creen els nous estats. I això és una mica el procés que ara veurem. He volut començar per un edifici que tots coneixeu i que nosaltres ens estimem molt, que és el Paraninf de la meva universitat, de la Universitat de Barcelona. El Paraninf no s'entén sense aquests plafons històrics que hi ha al costat, que aquests són els temes. Ho dic en castellà perquè és tal com està escrit a la memòria. El Concilio de Toledo, presidido por San Isidro de Sevilla. La civilización del Califato de Córdoba. Alfonso X. Els consellers de Barcelona sol·liciten a Alfons V la creación de una universidad. El cardenal Cisneros, un ejemplar de la Biblia y los estudios impulsados por la Junta de Comercio. Això és el que expliquen aquests plafons. Hi ha dos de grossos, el que veuen vostès allà amb la fotografia en blanc i negre. Amb la fotografia en blanc i negre. El que està aquí és el cardenal Cisneros quan li presenta la Bíblia d'Alcalà i l'altre, que els hi presento aquí amb color, és el que explica les escoles que va fundar la Junta de Comerç. Això és molt interessant, perquè aquí veiem molt bé que darrere de tot programa iconogràfic hi ha una ideologia. D'aquest programa hi havia un projecte de 1868, just quan es va crear la universitat, que el vam trobar una vegada amb un full sol a l'arxiu de la universitat i espero que no s'hagi perdut. Però aquest full sol era un programa en el qual explicava la història de la universitat a Catalunya, els estudis generals, el de Lleida, quan la universitat se'n va a Cervera, quan la roben i se'n va a Cervera, quan es recrea. O sigui, era un programa de la Renaixença i explicava la història de la Universitat de Barcelona. Això és el 68, però després hi ha la Revolució del 68 i tot un procés que precisament ve al costat de la Revolució d'espanyolitzar el país. I aleshores obliguen a canviar els temes. I el que expliquen aquests temes que veuen vostès aquí són el tipus d'ensenyaments que hi havia a tot l'estat espanyol. O sigui, veiem claríssimament que darrere d'això hi ha un programa iconogràfic i una política claríssima darrere. El fet que s'encarin davant a davant, com hem vist aquí, el cardenal Cisneros quan fa la publicació de la Bíblia d'Alcalà i davant amb els ensenyaments de l'escola que la Junta de Comerç va proposar a Barcelona en el moment que la universitat estava a Cervera, està claríssim que hi ha una voluntat d'integrar el que és aquest esperit de la Renaixença dins d'aquesta nova imatge hispanista que es va voler donar des de la Revolució del 68. Aquí tenim un exemple, però ens podem remuntar a molt antic. I aquí els hi poso una mica les meves manies, perquè com jo soc de Terrassa i quan jo era petita anàvem a missa a Sant Pere, un dels meus drames d'infància era veure aquest pobre, els sants metges, que al pobre malalt li posen una cama negra, perquè a més això ho teníem a l'alçada dels ulls de la criatura, perquè aquesta pintura estaven allà, aquest conjunt tan fantàstic de Jaume Huguet, una peça extraordinària d'art de gòtic internacional, en aquell moment era una peça devocional encara. I què feia? Explicava el tema tan conegut dels dobles sants. Sant Senent i Sant Abdó i Sant Senent, coneguts popularment com Sant Nini i Sant Non, que eren els patrons abans de Sant Isidre de la pagesia. Sant Pere de Terrassa era un poble de pagès. I a sota, està en tota la part central, i a sota els sants metges, que són Sant Damià i Sant... I ara no me'n recordo. Sant Damià i Sant Cosme. Sant Cosme i Sant Damià, els sants metges, però què ens explica la predel·la? Ens explica com són martiritzats. Aquí els tenim i aquí el miracle que fem. En el cas de Sant Senent, de Sant Abdó i Sant Senent és el mateix. Eren uns nobles, segons sembla, que venien de Pèrsia, aquí els vesteixen
de nobles, tal com ells es podien imaginar que era la iconografia oriental, i al voltant ens explica quina és la història de Sant Abdó i Sant Senén. O sigui que és una lliçó. I això tots ho sabem, però a vegades no ho reflexionem prou. De la mateixa manera, un cicle de pintures molt important, que és de l'Acadèmia de Belles Arts de Sant Jordi i que ara està dipositada al MNAC, el convent de Sant Francesc, aquí tenen aquesta imatge del convent, està treta d'un plànol antic, està en el lloc on ara hi ha el govern militar, al costat de la muralla de mar. Això que hi ha per aquí era la muralla de mar, darrere el convent de Sant Francesc. En aquest convent de Sant Francesc, en el claustre, s'explicava amb unes pintures esplèndides la vida de Sant Francesc. El sopar amb Santa Clara, són una sèrie de 20 pintures espectaculars de grans dimensions. I això per què? Estaven en el claustre, perquè els monjos poguessin passejar pel claustre, meditar sobre la vida de Sant Francesc. Ells ja sabien llegir, ja la sabien la vida de Sant Francesc, però meditaven sobre la vida de Sant Francesc. Vull dir que aquest era l'objectiu d'aquests cicles. Només n'he posat 2, però podíem resseguir tota la vida a partir d'aquests grans plafons. Però hi ha un canvi molt important en el moment que es creen les noves nacions-estats, que és una cosa típica del segle XIX. Llavors podríem dir que hi ha com un tomb. Aquest desig d'historiar temes que essencialment havia sigut de temàtica religiosa, tot i que al Renaixement s'explicaven històries de les grans famílies i el barroc, però essencialment eren temàtica religiosa, perquè moltes vegades es recorria també a temàtica religiosa per explicar temes civils, recordin Zurbarán, vull dir, la temàtica religiosa era la bàsica. A partir de la creació dels estats-nació, el que es vol és definir un criteri d'estat. Aleshores, el Panteó de París, que era una església que després de Napoleó es secularitza per convertir-la en panteó francès a partir de l'any 1828, se li encarrega a diversos pintors, entre ells Puvis de Chavannes i Lepeve, altres, se'ls encarrega que la decorin amb pintures sobre la història de la monarquia francesa, però que en gran part és Santa Genoveva i Santa Joana d'Arc. Vol dir, sembla que els hi faci com una mica d'angúnia encara utilitzar pintura de temes de tipus civil en un edifici que havia sigut religiós. I aleshores utilitzen el Santa Genoveva, aquesta és Santa Genoveva mirant París, aquesta evidentment és Santa Joana d'Arc, i després, essencialment el que fan és l'inici del cristianisme vinculat a la justificació de la monarquia i de l'estat francès. Vol dir, l'objectiu evidentment és polític, és civil, diguem-ne, però utilitzen la temàtica religiosa. I els hi posaré un altre model, que aquests són uns pintors del segle XIX, els natzarens, que essencialment van fer pintura religiosa, però també van fer pintura civil. I, per exemple, el Casino Massimo de Roma el van decorar amb temes de la Divina Comèdia, de l'Orlando Furioso, de la Jerusalem Alliberada, o sigui, grans temes de la història de la literatura. I són diversos pintors que treballen de manera conjunta, uns pintors catòlics del sud d'Alemanya, que se'n van a viure, això els que han fet història de l'art ho expliquem molt, que se'n van a viure a Itàlia i allà volen recuperar el gran valor de la pintura mural italiana. Però el que faran sobretot aplicaran ja temes civils. I el gran canvi, entenc jo, seria a la Bretanya victoriana. Perquè a la Bretanya victoriana ens trobem amb una petita joia, com és aquesta església, que hi ha un petit cementiri a Sussex, al sud de Londres, fet precisament per una dona artista, per Mary Fraser Tyler, i això està fet a finals de segle. I aquesta és una capella funerària, evidentment amb temes, la majoria encara temes religiosos, però amb una integració que és el que tu explicaves abans, amb la claríssima integració de la pintura, de la temàtica,
i les arts aplicades i decoratives, perquè el que hem vist fins ara són plafons pictòrics que expliquen, però aquí és una altra cosa. Aquí aquesta història està explicada amb la pròpia estructura, amb la pròpia dinàmica de l'arquitectura. Vol dir que arquitectura i ornamentació és un sol fet. Aquesta seria l'aportació. Evidentment, en aquest absis, en aquesta volta d'aquí, es veu claríssimament aquests àngels, que són àngels músics, molt propis, són els que criden al judici final. És una tipografia molt clara, una iconografia molt clara de l'art funerari, però integrats perfectament dintre de la volta. I també a l'Inglaterra victoriana ens trobem com William Morris, Barney Jones, etc., recuperen temes ja civils. I aquí què ens interessa? Que aquest tema no és pintura, sinó que aquesta història del Sant Grial està explicada a través d'un tapís. Vol dir que, a part d'estar perfectament integrada en l'entorn, com hem vist abans, el que s'utilitza no és pintura, sinó que s'utilitza un tapís, com aquí Mario Maragliano farà servir el mosaic. Vol dir que hi ha aquesta pluralitat de temes i estem caminant cap a aquesta... A veure, tinc encara 10 minutets. Anem caminant cap a aquesta idea de la integració de les arts aplicades i decoratives. Aleshores, què passa a l'època del modernisme? Què passa a l'època del modernisme? Que aquests programes iconogràfics canvien. Seran programes iconogràfics literaris, dic, èpics i nacionals, acompanyats sempre de l'utilització de tècniques nacionals, les tècniques tradicionals. I el que és molt important és que són nous temes que es faran a la perifèria del modernisme. O sigui, el modernisme de Brussel·les, de París, Otto Wagner a Viena, allà no han d'explicar res perquè estan en el centre del món. Però en aquestes perifèries del modernisme que ara s'estan estudiant i que van sorgint, que són noves regions com Catalunya, com Finlàndia, etc., van intentant recuperar les seves pròpies històries nacionals i els donaran una visió èpica, que és el que anem a veure ara. Per exemple, en el primer cas, primer poso l'edifici, això és el pavelló de Finlàndia de l'any 1900 per l'exposició de París. Doncs aquest pavelló té els arquitectes són Geselius, Lindgren, Saarinen, però la figura clau del pavelló és el pintor Alex Gallen, que fa 4 frescos amb una llegenda i que aquesta llegenda recupera la gran mitologia local finlandesa recuperada a principis del segle XIX per Ermias Lordot. Vol dir que és recuperar aquestes històries, aquests mites locals. Això Madrid no ho necessita, perquè ja estan al centre del poder, ni París. París explica-ho a Santa Genoveva, però en canvi a Finlàndia, que té una situació política molt concreta en aquest moment, que té, com ara, el problema de Rússia i el problema de Suècia, que se la volen menjar, és fonamental que en el pavelló de Finlàndia s'expliquin aquestes històries, aquests mites nacionals a la vista de tothom. Poso una fotografia en blanc i negre perquè això va desaparèixer. Però aquestes pintures es van tornar a fer i es conserven refetes en un museu de Finlàndia. Un altre cas, això és un habitatge, una casa que hi ha a les afores, també finlandesa, que el que explica, també l'obra és dels mateixos arquitectes, Geselius, Lindgren, Saarinen, una casa que està desapareguda perquè durant la Guerra Mundial no va desaparèixer, però està totalment en molt mal estat i els interiors es van perdre. Llavors aquí què fan? Seguint l'esquema d'un, en aquest cas és un suís que estava arrelat a Sant Petersburg, però explica les llegendes del nord. I és el que veiem en aquestes cases, en els interiors, decorades amb aquestes llegendes del nord. O sigui, veiem que ho trobem tant amb edificis públics, sobretot, però també amb edificis privats. I tenim molts més exemples aquí a Catalunya, a la Casa Borés, que això no és hi ha la llegenda
del conte aquell de Hansel i Gretel en aquesta preciosa xemeneia i també explicat als murs. Un altre gran mite del moment, Wagner. Parlo només de Catalunya, perquè Wagner va ser fantàstic aquí a Catalunya, però tenim una botiga, la botiga Casa Masó de Música. Podien decorar-la amb Beethoven, amb no sé què, però no, la van decorar amb Wagner. El Cercle del Liceu, els famosos vitralls meravellosos dibuixats per Pell, i l'associació wagneriana, que estava al carrer Canuda, al costat on ara hi ha l'Ateneu, que s'ha perdut totalment, però que estava decorada amb motius, amb temes wagnerians. Però per què Wagner a Catalunya? Per què? Bé, ho sabem tots. Perquè Wagner es va convertir en un mite que podia ser dignament copiat. I per això es van fer òperes imitant les òperes de Wagner. Vol dir que és un mite alemany, però que es reinterpreta a Catalunya i, evidentment, a Catalunya no és a nivell públic, és essencialment a nivell privat, excepte el Palau de la Música, que ara veurem. Més exemples. A Romania, llegendes i mites de Transilvània. És això d'aquí. Una sala, això és a Transilvània, al mig de Romania, a les muntanyes de Romania, hi ha aquest esplèndid edifici que veieu allà dalt, que encara es conserva, perquè Romania té l'avantatge que el temps comunista ha servit perquè tot es preservés, perquè no tocaven res. Hi ha aquesta sala que veuen aquí, amb uns vitralls esplendorosos que expliquen també les llegendes de Transilvània i que la gent anava allà, ja sabien llegir, però les interpretaven i les identificaven. I ara, anant una mica a casa nostra, a la Casa Llomorera, per exemple, a l'interior de la Casa Llomorera, ara tan difícil de visitar, Eusebi Arnau, l'escultor que treballa sempre amb Domènech i Montaner, s'ha d'entendre que segurament d'acord amb Domènech i Montaner explica la llegenda, una llegenda que és una cançó popular, que és la dida de l'infant rei. Aquí veiem l'infant rei que mata, la dida està per aquí, no l'explicaré la història, però que és la història d'un nen que es va salvar, que tenia un cert sentit que el posessin en aquesta casa perquè aquesta família va perdre un nen quan era un recient nascut. I llavors sempre el van voler recordar en les cultures que hi havia per tota la casa. Més temes, hem parlat ara de temes populars, de Wagner. Un exemple de Budapest. Són temes religiosos, en aquest cas. Una casa de Budapest que té la patrona d'Hongria davant de tot, la patrona d'Hongria. Però és la patrona d'Hongria. Vol dir, ja té, és a dir, és com aquí en ple franquisme es posava la Mare de Déu de Montserrat, que ja tenia un sentit, no? Vull dir, era un acte civil, un acte religiós, però que tenia un valor polític molt fort. Quan en una casa es decora amb la patrona d'Hongria, ja evidentment té un sentit. I aquí que ens comencem a trobar? Com això són elements que estan a l'exterior, fent el que s'havia fet des de l'etapa romana, des de l'època del barroc, en lloc de fer-ho en pintura, es fa en mosaic, perquè és que el mosaic és més perdurador. Llavors aquí és el moment en què, i així donem peu a la xerrada que farà la Marta després, com el mosaic és una manera d'explicar-ho, però com és molt més perdurable que la pintura, es pot posar a l'exterior perquè ho aguanta tot, excepte les desgràcies dels arquitectes. Lluís? Com dèiem l'altre dia. Més exemples. La natura. Aquí el que he seguit són les temàtiques. La natura. En una ciutat que hi ha a Suïssa, el Salon Blé es decora amb temes de natura, però amb temes de natura de l'entorn. Vol dir que també té un sentit de revaloritzar lo popular. I anem finalment, per acabar, a lo nostre. Quan això arriba a Domènech i Montaner amb els seus dos màxims edificis, que són el Palau de la Música i l'Hospital de Sant Pau, evidentment, en aquest cas en mosaic, ens expliquen coses. Fora,
Com el Palau de la Música és coneguda com la Casa de l'Orfeó, com la Casa dels Cants, com deia el Maragall, un gran plafó decoratiu ens està explicant el tema central, que és l'Orfeó. Això és preciós perquè fa gràcia com els senyors van tots vestits amb esmòquing, les noies van molt ben vestides de gala, però que hi ha també aquí la musa que representa la música popular està sota la bandera catalana i sota l'arbre de la música, que és el mateix que veiem aquí a la cantonada amb aquesta esplèndida escultura de Blai, que és la cançó popular. La cançó popular hi ha dalt Sant Jordi, un Sant Jordi que en lloc d'anar a cavall va a peu, però que és evident que està ple de símbols que tenen un valor afegit en el cas català. Aquí parlem d'un vitrall que s'expliquen històries, però també es poden explicar històries mitjançant l'escultura, o, com veurem en el centre, que això és l'esplèndid escenari que el Lluís l'anomena com la porta de l'infern, que tenim la música tradicional catalana, és a dir, què és la base del Palau de la Música? La cançó popular i la música contemporània a l'època que és les Valquíries, Wagner. I a sota, que això és un tema que la Marta s'estima molt, les músiques del món, que ha fet un article preciós que defineix cada un dels instruments i cada un dels vestits. Tècniques, escultura aplicada i mosaic. Serà a l'Hospital de Sant Pau, i ara aquí sí que obrim la porta a la xerrada de la Marta, on ja és el màxim, diguem-ne. Aquest mosaic, aquesta és la mateixa que teníem allà, que és la posada de la primera pedra, que és un dels mosaics més bonics que hi ha, que ara estan en un estat esplèndid i que ens estan explicant tota la història de l'hospital i que hi ha l'exposició baix que ho explica perfectament. Que, com ens has dit tu moltes vegades, és perquè Domènech sabia molta història, no li feia res perdre temps per saber de què anava, perquè sabia més història de la que estava escrita en els llibres en aquell moment, i després perquè la Marta li va saber interpretar i Maragliano els hi va saber executar, és a dir, un equip totalment integrat. Però és que l'altre dia també vaig pensar que el fill, el Pere Domènech Roura, que jo sempre vaig darrere, que s'ha de reivindicar, a la casa de convalescència fa el mateix. A la casa de convalescència també explica la història de la casa de convalescència. Les fotos que porto són dolentes perquè les he agafat a internet. L'altre dia vaig anar i no se'm va ocórrer agafar fotografies. Però explica amb uns plafons ceràmics també la casa de la convalescència, és a dir, que a l'interior, no a l'exterior. I explica com aquí el pavelló d'administració explica com es fa l'Hospital de la Santa Creu, etc. Allà fa el mateix en la casa de convalescència. Vol dir que és també aquesta idea d'explicar històries. Bé, m'he passat potser una miqueta. Perdó. Això és el... Ara tinc el manto jo. Puc picar cap endavant, no? O he de... Va, bé. Sí, jo crec que ja ho veuré bé, si no ens ho inventarem. Perdoneu. Bé, amb tot això que ha explicat la Mireia i que em va avançar que havíem de justament treballar la idea d'iconografia, he començat, més que parlar de l'exposició, perquè també és una idea que ja la teniu a baix i la podeu anar a veure, doncs una miqueta coses que ho han quedat penjades i que s'han d'aprofundir més. Hi ha molts diàlegs possibles, perquè Domènech no s'acaba mai, i altres coses que van quedar una mica en la bossa pendents de treballar, que això ja li deixo al Miquel, perquè el Miquel em va trobar moltes que vam haver de parar perquè realment era inviable parlar dintre de l'exposició de tots aquests temes. Però comencem amb la iconografia i ens anem justament a la casa de la convalescència, però l'antiga casa de la convalescència.
el que seria avui l'Institut d'Estudis Catalans i que a l'entrada d'aquesta meravellosa casa hi ha tots uns plafons que són de tipus barroc i que els va fer un obrador molt important de l'època del barroc, que és en Passoles, l'obrador d'en Passoles. Aquestes imatges barroques continuant amb la idea de la Mireia, és un preàmbul, una història narrada, una història que la gent ha de conèixer, com el romànic, amb totes les pedres que també ens van explicant la història religiosa, i en aquest cas hi ha una similitud. Qui paga la casa de la convalescència, de l'antiga casa de la convalescència, es diu Pau Ferran i també vol dedicar el nom de la Casa de la Convalescència a Sant Pau. En aquest cas el que agafa justament és la idea de que la història serà narrada a través de la religió i per tant el que farà és l'explicació de la vida de Sant Pau. La vida de Sant Pau des que cau del cavall i fa la seva conversió fins a la seva mort, que mor decapitat perquè va ser un màrtir. He posat només aquest plafó, a més l'he agafat també d'internet, ho indico, perquè és molt difícil fer fotografies de ceràmica, perquè sempre tens reflexes, etc. I realment aquest plafó el vaig trobar que es veia molt bé i a més està fent una cosa molt important per lo que seria l'hospital i per lo que eren els antics hospitals de la Santa Creu, que és donar menjar, fa beneficència als pobres. Domènec, evidentment, ho coneixia. Era un referent històric importantíssim, però tant ho coneix que fins i tot a l'interior del Pere Mata, al pavelló d'administració de serveis, també copia no farà els plafons historiats, però un dels elements repetitius, que és aquesta carassa, i ja l'aplica dintre del pavelló. Inclús també, si no estic equivocada, la casa del Cases, el jardí, també té aquestes rajoles. Per tant, era un tema reivindicatiu important per al tema de l'arquitectura barroca. En canvi, el segon Pau, també el que fa és indica que el que vol és que aquest hospital també porti el seu nom, Sant Pau, per tant estem en el mateix moment. També el que tenim és un Pau i un altre Pau que volen deixar testimoniatge del seu finançament per fer unes obres benèfiques. Però en aquest cas ens trobarem una diferència tècnica, perquè anteriorment hem tingut la ceràmica com a fons d'escenari i en canvi ara tenim el mosaic ceràmic. Si a més de la diferenciació de les tècniques, la tècnica de la ceràmica era absolutament higiènica, per això també l'Hospital de Sant Pau, me'n vaig una mica, amplio una mica els comentaris, tots els edificis estan revestits de ceràmica dintre dels interiors dels que serien els pavellons per malalts. Per què? Perquè era un tema absolutament higiènic. En la casa de la convalescència passa el mateix. Però el fris no necessita que sigui tan higiènic, perquè el que fa és una altra funció. La funció que ha comentat en Lluís en el Castell dels Tres Dragons o el restaurant de l'exposició, el que fa és publicitat. El que fa és, amb uns escuts de color blau tipus medieval, diu que allà podran prendre un cigaló, per exemple, o un soldat, que eren begudes de l'època i per tant està fent publicitat. De la mateixa manera que aquí estem fent publicitat d'una altra manera, a través d'una història o un còmic, un llibre, etc. En aquest cas, doncs, tenim una diferència important. La tècnica, comencem a parlar de publicitat, de funcionalitat, i a més hi ha una altra gran diferència, i que anteriorment, que més o menys
ja més o menys no, ja ens ho ha explicat la Mireia, anteriorment el personatge principal de la història és religiós o és de caire religiós, mentre que quan arribem a l'Hospital de Sant Pau, aquí el caire religiós a nivell d'història es perd, perquè és la persona que fa beneficència la que surt representada en aquests plafons. Això fa que, jo he posat la primera i l'última també, Mireia, amb això ens hem anat posant d'acord, hem posat la primera imatge i l'última imatge que dibuixa Lluís Domènech i Muntaner, en dibuixa 14 i aleshores en deixa 2 pendents. Però el més important d'això és que és el fris civil fet en mosaic més important de Catalunya, no n'hi ha cap més. Evidentment existeixen esglésies com per exemple Sant Josep Oriol, el Tibidabo, que veurem frisos exteriors en els quals es representen històries i temes religiosos, però civils no n'hi ha cap. Encara que a vegades, quan entrem a l'hospital i també veiem imatges de Sant Jordi, de Sant Cosme, Sant Damià, també ens fa dubtar si això és civil o no és civil, però en el cas del fris és absolutament civil. Hem coincidit també perquè, seguint amb la iconografia, vam descobrir que realment Huguet el que fa és, la Barta el que fa és inspirar-se en dibuixos de l'Huguet. I per què? Perquè realment són de l'època aquella de dibuixar i que el Domènech li ha dit que dibuixi aquella època. Què fa? Doncs se'n va a buscar aquestes pintures barroques que d'entrada són totes molt famoses i molt importants. I va agafant apunts, va fent similituds amb els dibuixos que hi ha en aquestes pintures. Repetim, però aquesta és molt... No. Com Huguet era important, per això l'he anat a buscar. Sí. I a més, l'església de Terrassa, les esglésies de Terrassa tenen una gran importància en el moment i, per tant, són reconegudes, són espais que s'han de recuperar, fins i tot a nivell de paviment de mosaic, també. D'acord? Per tant, són miralls en els quals els arquitectes, els decoradors, els pintors, etc., doncs s'hi van reflectint. Bé, he posat aquesta imatge del rei Martí d'Aragó, que s'assembla moltíssim, però si us en aneu en el pavelló, jo segueixo dient de cirurgia, no sé si encara li dieu així, però veiem a Sant Cosme i Sant Damià a costat i costat i és la viva imatge d'aquestes dues figures fetes en mosaic. Aquest és igual que el seductor. Sí. Fins i tot de vegades copia no només els personatges, sinó els gestos. En aquest cas hi ha aquest traspàs del que seria l'Isabel I, la primera esposa del que seria el Ramon Berenguer, i aleshores, si us fixeu, jo crec que si ho posem al damunt podríem veure perfectament que no només està copiant les imatges més o menys de l'època, sinó que fins i tot les postures. En un altre moment seguim evolucionant, però el fris el que fa és evolucionar justament iconogràficament amb allò que necessita representar. I per tant, aquesta que ja és molt reconeguda, la Vicaria de Marià Fortuny, que més o menys representa el mateix moment, que a més destaca la idea de refinament, quan el plafó justament està parlant de quantiosos llegats que a partir del segle XVIII-XIX es necessiten perquè els reis i els barons ja s'han deixat una mica de costat i el que necessiten és que altres persones facin llegats i donin diners perquè hi hagi manteniment de l'hospital. En el que seria escrit, en canvi, ens parla de la gent popular que també pot ajudar amb fires o amb altres actes, que després això ho recalcarem.
Segona època, perquè així hem dividit les dues etapes, la segona època ja veiem, novament, anem actualitzant i anem actualitzant els personatges de tal manera que això era una mica la idea de l'exposició, és veure on es representava tots els plafons. I aquí tornem a tenir el Pau Gil, la seva imatge, i si ens mirem el Pau Gil de l'any que està fent el testament a l'ambaixada d'Espanya a París, doncs resulta que s'assembla moltíssim. És més, s'està fent un retrat en mosaic, un mosaic en pedra, una pintura en pedra, perquè perdoni. I, a banda, també coincidim amb el Panteó de París, però en aquest cas jo l'he posat perquè és un element molt simbòlic de París. Exacte, i des de la finestra que deu representar l'ambaixada, que ho va mirar el Miquel, vam mirar a veure si podia ser o la casa del propi Pau Gil, si podia ser l'ambaixada, però hi havia hagut molt moviment d'espais i potser simplement és un acte simbòlic representatiu d'això. Hem vist que des del minut 1 del fris el que no són és personatges religiosos, són aquelles persones que ajuden a les persones desvalgudes, amb tots els sentits. I aleshores, bé, aquí veiem també aquesta representació de la realitat cada vegada més propera. Finalment, aquest plafó que realment Domènech no dibuixa, hi ha dos plafons que els deixa, diguéssim, sense indicar que hi ha d'haver, però, si no recordo malament, i fa molts anys, quan ell està intentant fer tota la descripció de mosaics, etc., arriba un punt en el qual diu a nivell del que ha d'haver dintre de les representacions, ja no cal que jo digui res més. Ho podeu acabar, diguéssim, com vosaltres vulgueu. D'acord? Per dir, Sant Jordi ja hi és, Sant Martí ja hi és, etc. En aquest cas sembla també com si, això m'ho estic inventant, evidentment, la lectura sigui vosaltres acabeu aquests dos plafons, que un és el que seria el coronament de la torre de l'any 1909 i l'altre seria la primera pedra de l'església. És increïble la capacitat de síntesi de Lluís Domènech i Muntaner. Jo no puc. És una cosa impressionant la capacitat de coneixements que arriba a tenir l'arquitecte, el teu besavi, i la manera de com transmetre-la. I aquí ve la gran capacitat de transmetre les idees, jo penso, en els seus col·laboradors. Aleshores, ell té la idea claríssima de què hi ha d'haver, evidentment, en aquests murs i aquestes parets i en aquest fris historiat. Però en el seu amic, és molt bonica la paraula amic Labarta, és molt bonica perquè no és un col·laborador senzill, és un amic, és una persona que està interpretant allò que jo estic fent i que vull que ho desenvolupi. Li passa tot aquell llistat que ve a ser el mateix llistat que hi ha en l'altre plànol. Tot i això, sembla ben bé el paper que li passa i diu, a partir d'aquí tu ves fent, d'acord? I ell simplement esbossa en els plànols, que també l'arxiu ens ha facilitat tota la informació, tots els plànols, tots els detalls possibles i per haver, doncs ens ensenya que ell fa un petit esbós que s'allunya molt del que seria l'esbós del Palau de la Música Catalana, perquè aquell esbós s'ha de publicar i, en canvi, en aquest cas, simplement fa unes línies indicant que aquí hi haurà unes figures. Aquests són els col·laboradors, evidentment el primer gran col·laborador, que de vegades me l'oblido i el Lluís em renya, és el Lluís Domènech i Muntaner perquè hi participa al 100%, el Francesc Labarta, que és el que serà el dibuixant, el Ignacio Alfonso Vicente, que és qui fa les lletres, o sigui, arribem al detall d'un senyor que després és heraldista o que ja ho era en aquell moment i que realment fa les lletres, i el propi museicista, que és el Mario Marellano. I tot això, el Francesc es dedica després a ser professor de dibuix,
I aquí veiem, doncs, en el plafó de l'esquerra veiem unes ratlles que és com separa el dibuix per després traspassar-lo a mida real. O sigui, aquestes fotografies del que seria la Biblioteca de Catalunya són molt interessants perquè ens donen detalls de l'execució. I el Mario Marellano, que sempre s'ha dedicat a fer mosaics, però que també fa fotografies de diferents elements que existeixen en l'Hospital de Sant Pau per després, en moltes ocasions, publicar-les. A l'Alfonso Vicente, el Mario Marellano, em penso que ho he apuntat, cobra 13.000 pessetes, la Barta uns 5.000 pessetes i l'Alfonso Vicente també té aquí la seva nota d'hores en les quals treballa i veiem també aquestes lletres que són goticistes i que possiblement els últims dos plafons, això també el Miquel que mira també, no amb lupa, amb microscopi, s'ha adonat que són una mica diferents i possiblement aquelles no estan fetes per Vicente. Això seria l'equilibri de totes les parts, del director d'orquestra, de les 1001 maneres que s'ha anomenat el propi arquitecte. Ell pensa, ell ho té al cap el que vol fer, ho traspassa a la Barta i el Mario Marellano ho traspassa amb dibuix. I això m'ho he copiat del Miquel, que ens va fer el gran favor de poder-nos oferir aquest exemple en el qual es veu com el dibuix o l'arquitectura s'hi van posant el que serien els dibuixos, les fotografies i el mosaic anant complementant-ho tot. Això ho teniu a l'exposició, crec que és una de les coses que aclareix més tot plegat, i aquest plafó que no existeix la descripció per part de Domènech, però que la Barta el dibuixa, per tant és de l'època, i el Mario el transforma en el que seria aquest fris tan bonic. Ai, perdoneu, sí, aquest fris que representa i que jo crec que és l'homenatge a Domènech i Montaner. En aquest sentit, és l'obra acabada, cosa que costava tant de fer moltes vegades. Doncs és com un petit homenatge pràcticament a l'arquitecte. No ho sabem si és veritat o no, però realment després veurem una imatge. La Wiki Domènech. És una Wiki Domènech. Aneu a l'arxiu que hi ha al Col·legi d'Arquitectes i costa molt saber per començar. I quan hi poses fas 2 o 3 fitxes i dius, ui, ja vaig molt carregada, poder que marxi. És terrible la quantitat de material que aquest senyor i els seus col·laboradors, entenc que era un equip més gran i això ho sabràs molt més bé tu, té una quantitat de material, una capacitat de descobrir-ho tot, i aquesta primera plana del llibre, del còmic, del mosaic, del Baró de Guitart, que ha estat pràcticament, jo m'he tornat boja, hi havia una tesi que també en deia un parell de fragments, però és com el primer hospital que existeix a Barcelona i que se l'anomena, i és veritat que hi ha un Baró de Guitart, que a més, si no recordo malament, perquè ara fa ja molts dies que hem fet això, va anar a Granada a lluitar contra els moros, etc. I és el que sembla ser, pot ser aquest baró que fa el primer hospital antecedents de la Santa Creu. Però d'on t'ho va treure? Jo no ho sé, perquè mireu que hem mirat coses, és terrible. D'altres coses com aquesta, us dic detalls dels plafons que trobo que són molt suggerents. La idea del propi Berenguer III que vol anar a morir a l'Hospital de Pobres. En l'època hem trobat que Berenguer III sembla ser que vol anar a l'Hospital de Santa Eulàlia a morir, i aquí posen el de la Santa Creu perquè després de tot al final Santa Eulàlia entenc que està dintre del grup d'hospitals que es fonen a la Santa Creu. Però també Domènech ho localitza, Domènech ho diu. La crema de l'hospital que va ser molt important, tot i que només va haver un mort, i que són uns successos que el 1888 es recullen i que guies posteriors ho van fent. Però ell ho troba, o ell ho diu, o algú diu que volen que surti això.
I això que us deia anteriorment, que a banda de la vicaria o la imatge aquella de burgesia refinada, doncs també hi ha uns altres col·laboradors de coses que puguin ajudar a la beneficència de l'hospital, des del baciner fins a la fira, aquí és de les joies, també hi havia la fira del porc o les entrades de teatre. Per tant, tothom que vivia a Barcelona necessitava d'un hospital i tots formen part d'aquest fris civil. Tot el recull d'informacions que pot haver en aquest fris, és molt probable que darrere hi hagués una organització que era el propi hospital que també ajudava, però donades el currículum que té el Lluís Domènech i Muntaner, podríem dir que realment ells solets se'n sortirien molt bé. Jo havíem plantejat, ara vaig acabant i iré ràpid, com vaig d'hora? A veure, jo havia plantejat amb el Miquel altres temes que suposaran molts diàlegs, molts temes a estudiar. I entre ells està la idea, com a ciutadana que viu en aquest barri, de la muntanya pelada. És un tema que a mi m'atrau moltíssim i que no es va poder treballar en el moment perquè ja es menjava mitja exposició. Després el Miquel va dir, no, fem una cosa més propera, fem el tema de l'aigua. El tema de l'aigua encara va ser pitjor, perquè quan vam començar a parlar de l'aigua, de les dificultats del Domènech a l'hora... A veure, sí. Bé, primer, Domènech i els marmessors venen i veuen el terreny, però després han de qualificar si aquest terreny és bo. Per tant, aquí hi ha un procés molt important. L'entorn el dibuixa el Lluís Domènech i Muntaner, fa el forat al mig i hi ha totes aquestes imatges petitetes, vaig ràpid perquè són temes a estudiar. Això també, el que seria la pàgina web de l'hospital, hi ha moltes petites referències i potser el que coneixem més és avui l'escola Mas Casanovas, que anteriorment era l'hotel Casanovas i que per això diem el carrer Mas Casanovas. O, per exemple, el centre cívic del Guinardó. O sigui que són coses que el Lluís Domènech i Muntaner dibuixa com si fos una fotografia meravellosa. Tema de l'aigua. Bé, jo em vaig perdre. El Miquel anava traient coses i dificultats. I tot i que compra dues mines i un altre lloc que hi ha aigua, el problema de l'aigua, el tema d'higiene, el tema de la necessitat de l'aigua de l'època, que ara nosaltres obrim una aixeta i ho tenim tot facilíssim. L'aigua envasada pel propi Güell, a veure si podia treure algun calaró. Una font també de per allà Gràcia. Totes les fonts que aquí vam trobar a la falda del Guinardó i aquí ja vam parar, vam dir això no pot ser, això és un tema que ja el deixarem per un altre dia. També un espai saludable, tot el que és l'entorn de l'hospital, anys posteriors es van treballant temes com, per exemple, l'Institut Mèdic Pedagògic, que crec que encara existeix, o l'Escola del Bosc, la segona Escola del Bosc, que era una escola civil, també d'una gran modernitat i que després tant l'Escola del Bosc com l'Escola del Mar van desaparèixer. O la idea és simplement que veníem els ciutadans de Barcelona, perquè jo en una altra vida ja hi vaig ser segurament, d'esbarjo la muntanya pelada i que el propi Esteve de l'AUCA va fer una excursió un dia que va sortir de la botiga i anant a la muntanya pelada realment va trobar que allò era una animalada d'agafar un carro amb cavalls per arribar fins aquí, per fer un arròs i una costellada. Però quan va tornar cap a casa es va quedar tan tranquil i li va agradar tant que al cap d'uns mesos va sortir l'Estevet. Per tant, vull dir que la muntanya pelada té història. I això una història gràfica molt ràpida perquè les teniu a l'exposició, però que crec que són meravellosos, aquestes imatges. Aquí deia la Mireia, veieu la fotografia de la vostra dreta, això és el carrer de Sant Antoni Maria Claret. No té res a veure amb el plataner que tenim ara, que no podem fer fotografies, d'acord? Per tant,
aquest entorn que avui està tan desconegut és existent en el propi moment i és idoni per fer un hospital. Ui, que no em vol. I per llegir les imatges. I bé, ja no us castiguem més, us he posat aquí amb el llibre agenollats i a veure si voleu participar realment d'aquests diàlegs que només hem parlat nosaltres fins al moment. D'acord? Moltes gràcies per venir. I jo volia donar les gràcies a l'arxiu perquè si no l'exposició no s'hagués pogut fer, tant el Miquel, la Sara i després també l'empresa restauradora que ens va deixar també imatges i ens va dir coses sobre els mosaics, etc. Bé, simplement. I a tu que vas fer la introducció, que m'havia oblidat. Bé, moltes gràcies. Molt bé. Doncs potser com que ja s'han fet 8:45, podem aixecar l'acte i continuarem amb un altre diàleg. Moltes gràcies.